Ara li toca el torn de parlar a Sole Beltrán. Els càtars en el maestrat. Sí. Té la paraula. Bueno, doncs bona vesprà i a veure com ho fem ben rapidet, no? Perquè... 20 minuts. 20? Ui, mare meua, si ja puc córrer. Bueno, vosaltres direu, està sent de literatura que fan els càtars. Doncs vaig entrar per literatura, com no, per la lírica provençal. I bueno, i ahí me vaig quedar. Fa 27 anys o una cosa així, que això ja és una temporada molt llarga de càtars. Hi ha vegades que tinc que tallar perquè ja hasta me maregen i tot. Bueno, dels càtars del maestrat, el primer és que no hi ha quasi testimonis. Testimonis escrits directes quasi no n'hi ha. Té de negatiu que se pot especular, se pot tindre fantasies i això no és bo. Això serà bo per a novel·les, però no per a una investigació. Però sí que n'hi ha, no molts, però n'hi ha, i és una miqueta el que us explicaré. Els únics testimonis directes bons són les declaracions de Pere Mauri, que era un pastor que era dels que estaven amagats a Sant Mateu, i són les declaracions davant de l'inquisidor de Pamiers. Com ells, Pavou Parruín, no podien mentir, doncs va cantar la Traviata. No a soles va contar tota la història de tots els que hi havia a Morella i a Sant Mateu, sinó de tots els que coneixia per la zona del Matarranya, la zona de Lleida, la zona de Terol, de Tortosa, i es van agarrar. La història us l'explico una miqueta rapidíssima perquè és molt coneguda, jo crec que tots la coneixeu, però durant l'última persecució cata, que va ser als Pirineus de Foix, a l'altre costat d'Andorra, per aclarir-nos, van haver, bueno, el moment àlgid seria 1310. Entonces, el triàngul que hi havia de Tarascon, Montallú i Aix les Termes, just detrás del Pirineu d'Andorra, sí, Andorra he dit, no? Sí. Pues estos se van passar. Van passar els Pirineus i se'n van vindre. En un principi se van quedar per Catalunya i després ja se'n van vindre a esta terra que s'acabava de conquerir i que passaven més desapercebuts. Van arribar, els primers que van arribar a Sant Mateu va ser a 1300, que tinc que pensar, 1315, quan encara a Sant Mateu estaven els hospitalaris, encara no era Montesa, i ahir hi havia una tranquil·litat. Havia caigut el temple i ja no podien passar-se als territoris templaris, que eren estos, perquè així sí que hi havia una vigilància terrible per l'obispo de Tortosa, el Paolac. I després, en 1318, 3 anys més tard, va arribar el traïdor. Era un xic jove, un agent de la Inquisició de Pamiers, havia fet un pacte, si els entregava un perfecte, li tornaven totes les terres, les cases i tal de sa mare que estaven confiscades. A sa mare l'havien cremat. Va vindre, com era hijo i tots coneixien a sa mare, el van agarrar en els braços oberts,
li van presentar el perfecte, que estava molt amagaeta, Morella, Belibast, i després, en 3 anys, li va menjar el tarro. En 3 anys va anar conquistant a Belibast, va lograr portar-lo al Pirineu, el va entregar a la Inquisició i el van cremar. I ja és la història. Per supost, tots aquests càtars que hi havia, que eren càtars, això eren càtars de Sant Mateu i de Morella, van fugir i la majoria van caure. Bueno, això és el que sabem de veritat, con obras y milagros que se sol dir, no? Però no són els únics que tenim de testimoniatge. De antes, estos són del segle XIV, però ja del segle XIII, de quan la conquista de Jaume I, ja comencem a trobar, no expliquen tant, no parlen de creences, però sí que te parlen d'origen. La primera menció que tenim d'estos són homes d'armes, no? La primera és en la toma de Morella per Blasco d'Alagón. Sabeu que Blasco d'Alagón, a més, conquista tot això, tots serem de Blasco, nosaltres. Bueno, doncs el primer que trobem és, us ho dic en castellà perquè per on m'havia arribat a mi està escrit en castellà, és una crònica de facsímil i tal. Era don Andrés Bernat, que había venido de Tolosa con tropas y caballos. Ahí ja veiem una sèrie de coses. Li diuen don, era de la noblesa. Havia vingut de Toulouse i era un faidit que havia vingut en gent seua. Tenia gent de cavallers, diguem, i tenia gent a peu. Això és el primer, tindrà moltíssima importància en la conquista de Morella. Este fundamental. I després apareix, si després algú voleu que us dono referències ja us ho dic, però és que ara no hi ha temps, que no hi ha temps. El segon és Pedro d'Abella, que era un soldat, també de Morella, el van trobar a Morella, i este era una miqueta de vitualles, era el que portava menjars i tal, des d'Aragó a Morella i se les va passar canutes. I era de Montpellier, això sí que diu ja clarament. Però veu, no parlen per a res de creences. En la conquista de Vilafamés, ja per Jaume I, ne tenim 2. Ara direu, i Vilafamés per què? És que Vilafamés va ser de Montesa, després ja no, però sí que va ser del Maestrat una temporada, però bueno, doncs jo el poso. Trobem a 2, a un que li diuen Jacques, a més està en francès, me va estranyar que diu Jacques i no Jacques-me. El normal és que hagués sigut Jacques-me escrit, no? Però bueno, ahir diu Jacques. Català de Monsonís, ahir hi ha 2 coses importants. Encara manté el nom francès, diríem, i ja s'ha canviat l'apellido, el català de Monsonís. I d'este diu que és un home molt galant, devia ser un trobador, és home, o si no hauria sigut un cavaller, era home, entonces no era la noblesa. I després Jacques d'Oril, un altre també que tens ahir el nom en francès, l'apellido és d'Orils, que no se sap molt bé d'on havia eixit, caballero francès i valeroso soldado, ahir sí que ja te diu que era caballero, no te diu d'on. I va ser fundamental en la conquista de Vilafamés, de lo que és el castell. Si tinguera temps us contaria la historieta, però bueno, no. Després trobem, ja no en aquests documents antics d'aquesta primera fase, en uns altres llibres trobem a 3 persones de l'alta noblesa occitana
que estaven així justament quan la conquista. El primer és el jove Ramon Roger Trencabel, el fill de Trencabel, el de Carcassona, que Simón de Montfort el va envenenar i tal, que era cosí de Jaume I, l'envenenat, cosí germà, les mares eren germanes. Entonces se'n va vindre cap a son tio, claro. Pues el trobem en la cerimònia de la Carta a Puebla de Benicarló. Ahí el tenim, ala. I a més d'alta noblesa, alta, Després trobem a dos també de l'alta noblesa, expliquen menys, un és de Césac, estos sabem que eren càtars, estos ja directament, perquè era fill del noble Pere de Fenollet. A Pere de Fenollet l'havien condenat per heretgia ja post-mortem, el van desenterrar, li van cremar els ossos i la família li va tocar fugir, per supost. I on van vindre? Doncs així. Així, com ningú coneixia, ningú podien viure. I el segon, Robert de Castellrosselló. A este ja trobem una cosa nova. Este també de la noblesa rossellonesa era. Havia estat a la presó diverses vegades dels inquisidors, havia fugit i al final havien arribat a una entente i se n'havia vingut a Morella, els dos a Morella, este durant 3 anys condemnat per la Inquisició. Allà trobem un grup que no mai se parla. Tots els condenats que la Inquisició els va enviar cap així perquè lluitaren contra els sarraïns, els sarracenos. Bueno, estos són els que coneixem en noms i apellidos. Però després sabem també, a partir d'ara n'hi ha que recurrir als estudiosos francesos, perquè entre nosaltres ja no sabem més. Això és el que n'hi ha. Entre la gent de a peu que van vindre, n'hi ha 3 grups. Un que ja els han vist, que són els soldats i guerreros, uns són faidits, que han fugit, eren aquells que tenien unes terres, Simón de Montfort es va pillar, es va agarrar les terres i tal, i van dir que fugir. Alguns d'ells tenien soldats i tal, com han vist antes. Però n'hi ha un altre grup que ja eren de condenats. No sols estava condenat el Castellrosselló, no, estaven condenats, diu, los condenados de la guerra civil albigense de Languedoc fueron obligados a guerrear en el frente valenciano. Vol dir que un bon número de gent d'aquells es van dir, bueno, o estàs a les mazmorres o te'n vas al Moro. A veure, i així que se'n van vindre. Després hi ha els repobladors. Els repobladors també va cridar l'atenció que també eren condenats, els que van vindre, eren condenats. I eren les dones, fills i abuelos de tots aquests que havien condenat a luchar. Fueron condenados en penitencia a ir a las cruzadas. En el caso de mujeres, ancianos y niños, fueron condenados a colonizar las zonas recién conquistadas del Levante. Lo que sí que està clar és que van vindre moltes dones al principi, moltes. Així, ara, perquè no ho puc contar, perquè no hi ha temps, però sí que tenim indicis que era veritat. I després estaven els fugitius, els exiliats normals i corrents. Estos exiliats es veuen de 2 maneres. N'hi ha uns que van fugir directament i uns altres que havien passat per la Inquisició, es van posar les creus grogues aquelles, les estrelles grogues i entonces lo que passava en el Pirineu se'n venien cap així, tiraven
estrelles eixes i ja se'n venien. Estos eren els que se canvian el nom. Diu que 50 anys més tard de Montsegur es trobem a la Corona d'Aragó en núcleos clandestinos de ciudades y pueblos i en els gramis de teixidors, de tot lo relacionat en la llana i en les zones de pastoreo transhumante. Sí, tota aquesta zona era de pastoreo transhumant. I sí que els que veiem estan tots relacionats, tots estos de Sant Mateu eren tots relacionats en la... A veure... Sí, és que me pareix que m'havia equivocat això. Bueno, els últims que trobem, ja us he dit que són els de Sant Mateu. Estos de Sant Mateu, els de Pere Mauri, que estan relacionats de l'Ibast. Pues bueno, a Sant Mateu en aquell moment, com havien caigut els càtars, els templaris, i la zona templària no era segura, i allí estaven en una miqueta de desconcert, però estaven segurs. Trobem en aquesta època xicoteta, que van ser al fi al cap 3 anys, 4, trobem a 3 grupos diferents a Sant Mateu de càtars que no tenien res que veure uns amb els altres i a més que eren de diferents orígens geogràfics. El primer que trobem és un cura, un capellà catòlic renegat i que s'havia fet càtaro i se n'havia vingut en la seva amante. No sabem més. Això apareix en els papers del Mauri. Nosaltres, bueno, mos va anar bé que no poguera mentir perquè mos vam enterar de la tira. Però, bueno, doncs no sabem de què menjaven ni res. Sabem que quan va caure Belibast i companyia van fugir i no s'ha sabut més. Després hi havia un sabater. No sabem si el sabater està en la seva família, si està a soles, perquè tampoc ho explica. Era de la zona de Toulouse. I sí que és important perquè Arnau Sicré, que és el traïdor, és que és com una novel·la, no? El traïdor se va posar a treballar en ell, a les sabates. I ell va ser el que el va posar en contacte en tot el grup de Montallú, que era el que a ell li interessava, perquè el que volia era estar en els de Montallú i trobar el perfecte. Estos eren una dona, Guillermeta Mauri, el seu germà, perquè ella era viuda, els 2 fills i el nebot, que és el Pere Mauri, el cantor. Els fills treballaven en el pastoreo, per això dic que tota aquesta zona era molt bona per pastoreo. Això, al fi i al cap, mira, Sant Pau era un pàdul-pàdulis, una zona pantanosa, boníssima per a... I els abuelos, els ancianos, que eren ella i el germà, pues no podré explicar quasi res. Bueno, pues, ja la sabeu. Un altre rato me teniu que donar més temps. Bueno, pues sí que n'hi ha, antes d'acabar l'assunt, sí que us vull donar un dato de repoblació, que a mi me va parèixer molt mono. És un dato que han tret els estudiosos del llibre de repartiment de Jaume I. I és uns datos del Bajo Maestrazgo. Clar, el Bajo Maestrazgo, a veure què deu ser. Si era del llibre de repartiment, seria d'alguna zona que va conquistar Jaume I, com que seria la part de Penyíscola i seria de la repoblació de Vinaròs o Benicarló. Però és interessant perquè n'hi ha 32 repobladors d'eixa primera fase, d'eixa primera. I d'eixos 32, a veure si ho trobo,
Sí? N'hi ha 6 catalans, un aragonès, un valencià de los de Seit a Busseit i n'hi ha 24 d'origen desconocido, que no s'havien atrevit a dir d'on venien. Me pareix molt interessant. Per supost, no apareix en el llibre de repartiment res de l'alt maestrat i tal, perquè nosaltres érem de Blasco d'Aragón i després vam ser dels templaris, estos no donaven datos, i la part de Sant Mateu, que eren hospitalaris, doncs tampoc. Bueno, doncs, és que hi ha coses molt interessants, però vosaltres ho perdeu. Bueno, simplement, doncs mira, quan van arribar els de Sant Mateu, doncs van arribar en un moment inadequat, diríem. Van arribar a un puesto que ja no hi havia redes d'auxilio, perquè, clar, tenia així tot el que és el camí dels bons homes, com en tots els puestos crucials hi havia encomendes templaris que les ajudaven, perquè hi havia en la cerimònia secreta de los hermanos consolados, la tercera, la més elitista, dice: todos son hermanos. En esta circunstancia se encuentran los beguinos, los pobres de Lyon, els valdenses, los bons homes de Tolosa, Albi, Verona i Bérgamo i los bogomilos de Bulgaria, tots els càtars. Por caminos subterráneos, en secret, los llevaréis a nuestros capítulos, a nostres castells, i los recibiréis fraternalmente. I ho van complir, perquè a tots els puestos del camí dels bons homes que podien haver algun problema, n'hi havia encomendes, o n'hi havia una o n'hi havia dos. Hi ha dos ciutats que seran les ciutats de reencontre, com estaven per allà tots desperdigats, doncs anaven a aquestes ciutats. La primera era Torroella de Montgrí, però era de la ruta del Tejido i a nosaltres no ens interessa. La segona era Lleida i la tercera era Tortosa. Totes estaven els templaris passant l'Ebre i aquí no passa una, ja hi els teníem. El que passa és que van caure els templaris i se van quedar, mira, i es van pillar. Molt bé. Bueno, Vinga. ja us contaria més coses, però les coses estan per